Si el teu cor clama per un amor que rebota, Helena Quina Canya et porta la solució. Durant la setmana del 31 de gener al 4 de febrer, mentre s'emet el programa, l'Helena et farà una pregunta i et donarà un telèfon. Truca! Les 20 primeres trucades que encertin guanyaran 2 entrades per convidar, ja saps qui, a veure l'equip de bàsquet del Barça al Palau Sant Jordi. Helena Quina Canya et regala entrades per veure en cistellar el Barça. Fes un bàsquet al seu cor. Tu t'ho muntes? O vols el que és autèntic? Té un autèntic bollicau. Saps què? Per mi autèntic... Encara has de menjar molts bollicaus. Si ets autèntic, voldràs bollicao. I ara amb Bollicao divertides Movicars, col·lecciona-les i a més milers de bollemics amb el més nou mesclat per tu. Vaya día más aburrido, me tengo que despertar. Hey, eso sí es cosa buena, vaya flippy más genial. Matutano, precio joven. Aquí está lo que yo busco, nada de lo habitual. Matutano, 5 duros, voy a hartarme a papear. Matutano, precio joven. En tu tienda golosinas o kiosco habitual, cuando pilles Matutano, vas a alucinar. Matutano, precio joven. ¡Píllalas! Reúne 3 bolsas Matutano precio joven y consigue tu Matucoma. Hay 12 modelos, colecciónalos. Ja són aquí, els Slastilucos de Danone. Te'ls regalem en comprar 4 natilles o cremes de xocolata. Torna't Slastiloco. Toni, són bons. A veure si ho millores. Tranquil, noi, això rodarà bé. Amb un esmorzar complet amb Frosties de Kellogg's. Què, ets prou bo? Bo, boníssims! Frosties de Kellogg's, poderosa energia. Desperta el tigre que tinc dins. Uau! I dins teu! Walt Disney sobre gel presenta La Bella i la Bèstia. Vine a divertir-te amb Mickey i tots els seus amics al millor espectacle sobre gel del món. Xambursí i Coca-Cola sense cafeïna t'ofereixen la teva història d'amor preferida. Feta realitat, en viu. Per tota la família, Walt Disney sobre gel, La Bella i la Bèstia, al Palau Sant Jordi. Entrades a la venda a El Corte Inglés i Servicaixa. Super! T'agrada el futbol, el bàsquet o l'handbol? Betty Bàsquet! I tens la llibreta Super 3 de la Caixa? Betty també! Doncs entraràs en el sorteig de 100 viatges per a 3 persones per acompanyar el teu equip preferit. Betty, equip de bàsquet! O de futbol o d'handbol. Tomati. Estic